Hola a tots! He creat aquest document per a aquells que vos acabeu d'incorporar i heu arribat una mica tard i no sabeu ben bé per on començar, i per tots aquells que aneu una mica agobiat, que no vos en sortiu bé amb la PAC o amb el desenvolupament pràctic i teòric del començament de l'assignatura. Primer de tot, no vos agobieu. A continuació vos donaré 7 consells bàsics pautats per reenganxar-se a l'assignatura. Simplement és una suggerència que considero pràctica i eficient de posar-se al dia. Així doncs, sense perdre més temps, comencem. El primer que jo faria és connectar-se, presentar-se en el fòrum i llegir detingudament tots els missatges que he anat penjant en el tauler. En segon lloc, i lligat a la lectura del tauler, vos recomano mirar tots els vídeos que he penjat, sobretot aquell que va dirigit a com fer la PAC, la part més metodològica, a la part, diguem, de maquetació i presentació. El punt 1 i 2, aproximadament, tindria que suposar un màxim d'una hora, com a molt. A partir d'aquí entrem al tercer, descarregar la PAC, que és immediat. 3 minuts, aneu al calendari, on teniu totes les parts, i vos descarregueu l'arxiu de la PAC. Amb la PAC descarregada i abans de llegir-la, el que heu de fer immediatament és començar a llegir el mòdul. I aquí sí que necessitareu una mica més de temps. Però bé, és començar un parell d'hores i estar llegit 2 vegades. Sí, ja sé, esteu cansats. Però bé, just heu llegit el mòdul 1 de la part teòrica, el que heu de fer és immediatament començar a resoldre la part teòrica de la PAC, totes les preguntes tipus test. De fet, ningú ha dit que això de posar-se al dia sigui cosa fàcil, requereix el seu esforç. Això sí, qualsevol dubte que tingueu, no perdeu temps. Directament dubtes al fòrum o directament al meu correu electrònic. A l'hora que esteu fent del punt 1 al 6, recomanaria ja començar a participar en el debat. Per què? Perquè és la millor forma d'aprendre a resoldre la part pràctica de la PAC. Llavors, en el debat, progressivament aniré penjant una part de la solució d'un cas similar al que teniu a la PAC i al final de tot diferents vídeos explicatius dels conceptes més difícils i alguns documents adjunts. Si no us veis en cor de participar a la part més pràctica del debat, d'anar entregant la plantilla resolta, sisplau almenys l'heu de seguir. I com a mínim us demanaria que intentéssiu contestar, aunque estigui malament, a la pregunta conceptual. Donat que aquest any la finalització del debat coincideix amb el temps d'una forma molt propera al lliurament de la PAC1, recomano que a l'hora que esteu fent el debat, i jo vaig penjant solucions de diferents apartats, els vostres companys van comentant els que els hi va sortint, aneu fent les parts similars de la part pràctica de la PAC. Així doncs, crec que podreu arribar a lliurar la PAC1 en condicions. No vull deixar de recordar que per mi l'èxit de superar l'evolució continuada depèn en part, en gran mesura, de lliurar la PAC1 i la PAC2. Abans de despedir-me, vull recordar que un cop hagueu lliurat la PAC1, rebreu la solució. Tant si l'han feta com no, heu de revisar la solució de la PAC1, perquè és evolució continuada i els conceptes els necessitareu a la PAC2. Si heu lliurat la PAC1, compareu els vostres resultats amb els de la solució. I podeu així tornar a començar aquesta estratègia pel segon mòdul. Bé, espero que vos hagi pogut servir d'ajuda, aunque sigui petita. Ànims i no vos agobieu. Vinga, mans a la feina.